sí, no, no, sembla guai, la veritat. Que han fet això possible. I és molt guai que feu. I sobretot... estava molt, bueno, molt acceptava tot el que proposàvem i ha estat molt bé la interacció entre el públic i la banda. Sé que també pagaré el suïcidi, és que sembla que no estigui fet per conviure amb la seva absència. La veritat és que jo em sentim molt còmode. El tècnic de so sempre és molt bo, el destaca.